Ho havíem promès i així estem, compartint amb els amics d'Agullent les seues festes de moros i cristians i ells complint la seua part del pacte, no escatimant esforços per oferir-nos una gran entrada mora i cristiana. Què tal esteu visquent tota la Junta este dia tan important? Bueno, la veritat que és un dia molt important per a les festes així del nostre poble i la Junta, pues, bueno, és molta feina, però la veritat que a tope i passant-se molt bé. Fa molt que s'omplien les cadires, les tribunes, o sigui, mos sentim molt arropats per tota la gent. Escolta, els moros que aneu fent temps, no?, perquè quan vos toca estar bé, no? Sí, n'hi ha que anar fent antes inclús per a poder veure els cristians i després estar forts per ser nosaltres. A veure, com va l'ambient abans d'eixir a desfilar? Pues molt bé, amb molts nervis, esperant a veure qui és el capità Cristià i esperant a veure qui és amb nosaltres amb el capità Moro. És habitual, no?, això de que abans de que li toqui a un eixir, recolze a la resta, veritat? Clar, n'hi ha que estar vegent els altres perquè a tot el món li agrada que el vegin. I festa a tope. Si nosaltres no fem festa, qui la fa? Silvino, això ja va de bo. Carrossa, tratge i tot perfecte, no? De moment sí, de moment estic disfrutant com un xiquet que va de néixer, però bé, la gent està apoyant-nos, el baratge sobretot. Avui va ser espectacular perquè avui venen de tots els puestos a veure-nos i jo crec que anem a triomfar avui. El que passa que perdrem el castell demà, però el tornem a recuperar. Agullent té 2.400 habitants i el percentatge de gent que és festers i festeres és molt gran i com ho podeu veure, és dir, va pràcticament tot el poble ix a l'entrada, bé siguen les bandes de música, bé siguen els mateixos festers, està tot el món en el carrer. Justo, capità, com et sents davant del teu dia gran? Vaig dir l'altre dia que una emoció supergran i esperar que hi sigui una bona entrada. Has triat anar a peu, com qualsevol cap d'esquadra, no? O sigui, de xocotet ja ha sigut cap d'esquadra, o sigui, tria anar a peu per això. Replegar... Vols estar a l'altura de la resta de festers, no? Exacte. Segur que als capitans se'ls ha fet molt curta l'entrada després del temps que han estat esperant que arribara, però poden estar molt segurs de que han comptat amb tot el recolzament d'Agullent per a fer la festa encara més gran.